M'ha fet un encàrrec la meva mare i us llegiré el que ella us vol comunicar aquesta nit. Estic molt emocionada. Tota aquesta festa m'agafa fora de lloc. Jo sóc una persona, una dona molt parladora, però aquí, en aquesta sala, se'm fa difícil. Em sento molt honorada d'haver estat escollida com a candidata al costat de la Laia Reventós, del Pep Berguedà, del Joan Requena, de la Meritxell Puig i del Jaume Vilanueva. Agraeixo molt els que han pensat que jo pogués participar en aquests premis de la ràdio. També els que han votat. Jo no sóc molinenca de naixement. Vaig néixer en una vila molt petitona de Galícia. Fa 60 anys el meu marit em va portar a Molins de Rei al casar-nos. Aquí van néixer els meus dos fills i aquí vam viure i va morir i està enterrat el meu home. Molins és el meu poble adoptiu. Aquí vaig conèixer la cosa més gran de la meva vida. Aquesta vida que ja s'acaba i la vida que vindrà. Aquí vaig conèixer el Déu personal, el Déu de la Bíblia. Aquí a Molins vaig comprendre el sentit veritable de la vida. Estima Déu per damunt de totes les coses i el proisme com a un mateix. Aquesta ha estat la meva màxima, que he volgut posar en pràctica i com diu la paraula de Déu, quan fem el que toca fer, no calen honors. A Déu siguin els honors. Gràcies a ells que he pogut fer un gra de sorra en nom de moltes persones que dediquen la seva vida als altres sense res a canvi. Recullo aquest premi. Moltes gràcies.